Ràdio Ciutat de Badalona. I avui acabarem programa sortint al carrer, perquè ja sabeu que un cop a la setmana ens agrada fer enquestes als ciutadans i les ciutadanes de Badalona, i aquest cop qui ha agafat el micròfon i la gravadora i ha sortit al carrer a preguntar ha estat la Júlia García. Què tal, Júlia? Molt bé, Núria, tu com estàs? Molt bé. Ja acabem. Ja acabem programa, pràcticament, però aquests últims 10 minuts volem escoltar-te a tu i a tots els testimonis que has pogut enregistrar al carrer per tractar sobre si estem prou sotmesos o no a les xarxes socials. A les xarxes socials. Amb tota la informació que deixem anar per allà amb les fotos i tothom que pot mirar-ho i controlar-ho. Uh-huh. Perquè les xarxes socials i la informació que hi ha darrere dels nostres perfils és a vegades una mica perillosa. Uh-huh. I és que fa uns dies sortia la notícia que estats com Bèlgica prohibien TikTok als telèfons oficials dels ministres i altres treballadors dels seus països. I això és degut que territoris com Xina o Estats Units s'han dedicat els últims temps a comprar dades que s'amagatzemen a les xarxes i hi ha un risc d'espionatge i control per part d'alguns estats. Uh-huh. Hem sortit per la ciutat per preguntar als veïns si creuen que la informació que tenen als seus telèfons fa que estiguin controlats per aquelles persones que pot haver-hi darrere de les xarxes. I això ens han contestat. Sí, porque en verdad tienen todos tus datos y es que en verdad todo lo que subes es lo que haces o lo que dejas ver, que haces en tu día a día. Sí, ellos sí, pero no nos dicen la verdad. Yo creo que sí. Y yo creo que estamos controlados con el móvil. Las xarxes és tot i llavors ens controlen per tot arreu. Yo pienso que sí, que es que no estamos salvo de nada hoy en día aquí. Yo creo que nos tienen muy controlados en las redes y Instagram y todo eso, y en Facebook. Y... Ells tenen bastant clar que ens vigilen i, per tant, tenen un seguiment del nostre dia a dia a l'estat. Jo, personalment, crec que realment no m'importa tant si em persegueixen o no, perquè no tinc prou informació o tan important. O perquè vigiles la informació que penges, no? Sí, també pot ser. Llavors, des d'aquí ja faig una crida que si algú vol rastrejar el meu mòbil no hi ha res. No hi trobaran res. No trobaran absolutament res. Per sucar pa amb oli. Però no tothom qui he preguntat opina que aquest que no tenen por o que no estan espantats. Moltes persones ens han dit que van amb molta cura. No, jo crec que tampoc fa por perquè si no, no estaries tot el dia a les xarxes socials. Si saps què passa, ho deixaries, no? Llavors no crec que et doni por ni res. Sí, la verdad es que hay que tener un poco de miedo, sí. Cuando se extravía un móvil o te lo roban, pues siempre queda un miedo. ¿Qué pueden hacer con esas cosas? Sí, me da miedo, sí. Sí. Es que depende lo que vayas a subir y cómo seas tú en las redes sociales. Yo, por ejemplo, sí tengo redes sociales, pero yo, por ejemplo, no cuelgo lo que hago día a día ni doy pie a que nadie sepa ni lo que hago, ni lo que me gusta, ni nada. Yo, por ejemplo, yo lo tengo para cotillear y para dar like a lo que me gusta, pero no... Yo, por ejemplo, no doy pie a que nadie sepa lo que hago ni nada. Eso depende de la persona, de lo que quiera mostrar a la gente o lo que no. He deixat l'opinió d'aquest noi perquè m'ha semblat prou interessant i crec que ara ho tindré en compte a l'hora de què penjo, què no penjo, per veure qui pot veure tot allò que jo estic deixant, no? Per allà. Però, a més, està tot el tema de que moltes xarxes socials ara venen les nostres dades a terceres persones com a empreses interessades en saber les nostres preferències. Per exemple, no sé tu, però a mi m'agraden molt les sèries com This Is Us o Gilmore Girls i doncs sempre em surten posts d'Instagram relacionats amb aquestes sèries, perquè he estat donant like o... A vegades passa, no?, que tens una conversa d'aquest estiu marxarem de vacances a Toscana i de cop i volta no tot pares hotels de rebre spam d'hotels o de rutes turístiques per aquell indret que tu has dit. Sí, a vegades a mi això em sembla crea una que mica... T'escoltin, sí, sembla que t'escoltin. I és que t'escolten. I llavors hem sortit també i hem preguntat, vosaltres veieu bé que aquestes xarxes socials venguin les nostres dades perquè així et surtin més informació de les coses que ens agraden? I això ens han contestat. Me da igual que vendan mis datos a lo que me gusta ver o lo que me gusta hacer, pero no mis datos. Mis datos más personales no dejaría, pero me imagino que lo hacen igual. Entonces, como no tengo otra, no puedo hacer nada sobre eso. No, perquè això és la nostra intimitat. No hauria de ser així.
però no sé fins a quin punt poden fer servir nostres dades. Es que sale mucha información ahí, apellidos, todo. Quedan hasta con el DNI, todo. ¿Y dónde vives? Sí, porque, por ejemplo, si yo dono un like y cosas de estas a cosas de nens, llavors surten més y pot ser interessant. La verdad es que no. Aunque des el consentimiento, tampoco lo veo bien. Porque son tus cosas y no veo bien que otras empresas se lucren por esas cosas de nuestras. Pues porque no debería ser eso, que sus datos personales de cada uno son sus datos personales. Clar, una senyora deia, no ho veig bé perquè al final m'estan comercialitzant amb la nostra intimitat, però clar, som nosaltres mateixos els que estem fent pública, penjant a xarxes, la nostra intimitat. Per tant, aquí caldria fer un pas enrere, eh? I que les nostres dades tenen un preu és evident. Mireu, si no, els casos de ciberatac, no?, que han afectat aquestes últimes setmanes a hospitals catalans. Fins a 4 hospitals catalans han estat darrerament víctimes d'aquests ciberatacs i demanen milionades per recuperar les dades, no? Potser hauríem de fer un replantejament, no? De què estem penjant a les xarxes i què volem d'aquestes xarxes, no? Què volem fer veure al món? Tu t'has preguntat també per la ubicació, no? La ubicació, perquè moltes vegades les tenim activades sense voler, perquè anem amb el Google Maps i ho tenim allà, i les xarxes socials també poden veure on som. Llavors, hem preguntat als nostres companys de Badalona sobre si ens rastregen la ubicació i què en pensen d'això. No, porque si no es por las redes sociales, habrá alguna otra forma de que sepan. Que sí también, que si te pasa algo o lo que sea, por la ubicación te pueden llegar a encontrar y tal, pero no quiero estar vigilada. Que aunque tengas el móvil apagado, si pasara algo, ellos saben el último sitio donde has estado, en tu casa, aquí, allá, te rastrean todo. La ubicación, ¿dónde estás? Te lo saben y te controlan. Ho sento més perillós i també que visques que tu publiques estic a no sé què. I llavors és com... saben on estàs, pot passar alguna cosa. Si no, a tu, a lo millor saben que no estàs a casa i poden entrar a robar-te o coses així, saps? Llavors això de la ubicació sí que no em sembla bé. No, jo tampoc la tinc activada per lo mateix, perquè poden saber on estic. I, bueno, la veritat que l'ubicació és algo privat, no? Per la qual cosa no la tinc activada. I no només les xarxes socials. Saps també com poden saber la nostra ubicació? A partir de les famoses cookies que acceptem a les webs quan entrem. I llavors he estat també preguntant sobre quan entreu a un nou navegador, accepteu o rebutgeu no? les cookies? I això m'han dit. Yo las acepto, pero no sé bien para qué es, pero bueno, las acepto porque como si buscas, si le das a denegar, muchas veces no te deja hacer las cosas que quieres hacer en el navegador. No sé, es que me da un poquillo igual. O sea, te tiene en esto de aceptar y continuar, tira para abajo y si hay pestañas que puedas quitar las cookies no deseadas, entonces puedo averiguar lo que esté buscando, pero si verdaderamente eso no me lo pone, me voy. Porque no es de fiar. Yo las acepto, pero porque no hay ayeshurre. No, yo no doy a nada a aceptar. Realmente me da miedo, no... Me venga a una página lo que sea, yo no le doy a aceptar. No, yo no, yo siempre digo que no, y si no me dejan navegar, si tienen que no, va a ser una otra web y ya está. Bueno, le doy a configurar y lo que me interese le doy a aceptar o le doy a denegar. Doncs, consell. No accepteu. No, sisplau, rebutgeu sempre. A més, també he estat parlant dels nens, perquè hi havia molts que eren pares i ens deien que aquesta nova versió del TikTok que podrà limitar, no, el temps d'ús a una hora als menors de 18 anys li semblaven bastant interessants. Interessats no sé, en aquesta aplicació. Sí, no sé no, què en pensaràs tu. No, està molt bé. De fet, es tracta només d'una alerta que t'indica portes una hora visualitzant el TikTok, alerta, però pots continuar una hora més. Per tant, no sé si servirà de gaire. De fet, és un pas. Deixem-ho aquí, Júlia. Sí. Doncs moltíssimes gràcies a Júlia García per haver-nos acompanyat avui, per aquest qüestionari també al carrer sobre l'exposats que estem a les xarxes socials.